Ei, a què esteu esperant? Tothom està assajant. Mare meva, estic molt nerviosa. No hi és la Diana? No. És genial! Mentre la Diana i les seves amigues no hi siguin, hem de deixar impressionats els jutges i així aconseguirem els papers principals del show. Sí, bé, Patrick, practiquem, va. Marúcia, jo no et besaré, saps? Escolta'm bé, Patrick. Si no practiques, no aconseguirem els papers principals. Vinga, fes-li un petó, ara. D'acord. Espera, Jana, no ho entenc. En Patrick i la Marúcia volen els papers principals? Lialia, què et passa? Deixarem poc abadats els jutges. Marúcia, deixa de besar-me, estic ple de baves. Perfecte, nosaltres guanyarem, Patrick. Lialia, hem d'assajar ara, hem de mostrar el nostre talent. Què farem ara? Mostrar la nostra interpretació. No et faré un petó. Lialia, estàs boja? No et faré un petó. Plora. I Anna, no puc plorar. La meva vida és perfecta. És perfecta? No, no ho és. Plora. Noies, nois, afanyeu-vos, perquè... No arribaré. En Murcielo està aquí. Els millors jutges hi són. Diana, aconseguiràs el paper principal i ens besarem, tu i jo. En els teus somnis, Oh Dima. no, tinc pànic. Seré un raper. Vinga, anem a assajar. Només queden 15 minuts. De pressa! Impressionarem els jutges amb la nostra flexibilitat. Fes el mateix que jo. Merda, la Diana està aquí. Vinga, assagem. Noies, podeu veure això? Sí. Diana, el paper principal serà nostre. Guanyarem. Escolteu-me, assagem ara. El paper principal serà nostre. En Murciela ni els mirarà amb elles. Ei! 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 Què és això? Sou ovelles? És el nostre torn d'assaig. Els jutges ni us miraran a Patrick, vosaltres. vés a besar la Marúcia. Què, impressionaràs a Murciela. Què, impressionaràs a Murciela. Nois, seguiu-me. Anem al vestidor. Nice, guanyarem. Només en els teus somnis, Patrick. Això mateix. Noies, sou la bomba. Diana, què és això? Has decidit copiar el meu estilisme? No guanyaràs de cap manera. No guanyaràs. Noies, esteu impressionants, guanyareu. Diana, m'he posat aquest look moltes vegades abans. Tu has decidit copiar-me. Deixa-ho estar, Diana. Guanyarem igualment. Nosaltres som més guais. M'estàs posant dels nervis. Espereu un moment, noies. Ho heu vist, noies? Estan perdent la seva confiança. Sí! Noies, doneu canya. Diana, a on? Què és això? Són els nostres jerseis. Ens hem de posar això? Tot, Marúcia, va. Noies, ho heu vist? Enteneu el seu pla? Nois, els mitjons, vinga! Què? Traieu-vos els mitjons. Per què necessitem els mitjons? Noies, som-hi, va! Ok. Els mitjons no us ajudaran. Guanyarem amb el nostre talent. Noies, seguiu-me. Diana, necessites els meus mitjons? Nois, som-hi. Benvolguts companys, espero poder trobar els actors del nostre show Girls Més Boys. Cridem els participants. Estic cansada d'esperar. Els participants estan preparats. Dima, estic bé? Perfecte. I jo? Estàs bé. Nois i noies, crec que guanyarem aquest càsting. Voldries una mica d'aigua? No necessito aigua, necessito el paper principal. Guanyarem aquest càsting. De cap manera. Que comenci l'espectacle. Participants, podeu entrar. Finalment. Diana, qui és en Marcella? L'home del mig, amb cabell ros. Ets la Diana? Presenteu-vos! Qui sou? Afanyeu-vos, no m'agrada massa estar aquí i a part tinc més càstings avui. Mostra el teu talent, la noia de color rosa. Hem preparat un ball. Esteu preparades? Sí, som-hi. Sí, anem. Sí, som-hi.
Bé, ja ho veig. Això és TikTok 2018. Alguna cosa més fresca? Estic molt nerviosa. Noies, no patiu. Als jutges no els hi agrada això. Murchela està parlant molt i estic d'acord. Noies, què podem fer ara? Hem d'inventar-nos alguna cosa. Nat, vinga, mostra el teu talent. O tu, sóc bona plorant. Espera, mira, la noia està plorant. Murchela, no puc plorar, però ens han d'escollir. Gigi, vinga, pots plorar? Nat, què podem fer? No ho sé, aquests jutges són molt estrictes. Molt bé, sabeu què? Us demostraré que em necessiteu pel paper principal femení al show Noi i Noia. Us ho demostraré. Dima, sempre he volgut dir-te una cosa. T'estimo moltíssim. Casa't amb mi. Espera, amor. És molt bonic. Necessito emocions intenses. Què? Voleu emocions intenses? Dima, saps què? Tallo amb tu. Què? T'estimo. Com sempre, primer és amor i després problemes. Això és exactament el que estem buscant. De veritat, puc sentir-ho. Espera, Murchela, encara queda un grup de participants, Així que, ens trieu a nosaltres? Aquest és un paper molt important. Relaxa't, Dima. Què? Quin paper? Això és de debò. Escolta, Murchela, jo sé rapejar. Escolta'm, i ells són aquí. S'estimen perquè sí, però en Dima i la Diana ara tallen i és així. I sabeu per què ara marxa? Perquè la Diana no cuina sopa de remolatge. M'heu d'escollir a mi. Gràcies. Baixa el peu de la taula, sisplau. Murchela, si ens tries, tothom anirà a veure el teu espectacle. D'acord, et tornarem a trucar. Nois, ells ens triaran, segur. Ho sento així. Genial! Següents. Aquí diu que són una mala colla. Que passin. Qui de vosaltres és Marcella? Qui és? Que estrany, no saben qui és en Marcella. No ho saben. Jo sóc en Marcella. Escolta, Marcello, hem preparat el nostre talent i és una bomba. T'explotarà el cap. Demostreu-ho. 1, 2, 3, som-hi! Marúcia, Patrick, el número especial. Marúcia, què vols? Posar-me ple de baves un altre cop? Patrick, per aquest rol tu pots patir. D'acord, Marúcia. Ei, Patrick, para! Marúcia! No està malament. Veig molta passió, però no puc veure un amor real aquí. Merda, estan fent una cosa molt semblant a la nostra. Esclar, Diana, estàvem mirant el nostre assaig. Noies, ells no tenen un rap com el meu. Què? No et perdonaré, saps? Diana, no et perdonaré mai. Em compraré un cotxe nou i mai us portaré a cap lloc. Dima, calma. Perdrem aquesta oportunitat per culpa teva. Dima! Ho hem vist i ho hem escoltat tot. Farem una elecció correcta. Tots vosaltres sou molt bons. Heu vist? Els meus petons triomfen. Marúcia, això només era pel show, Nois, hem d'ensenyar alguna cosa més. Sabeu què podem ensenyar? Podem fer baralles. No ho entenc. Què fas aquí? Què? Oh, Déu meu, això és precisament el que busquem. Han llegit la trama? Estic impressionada. Tots som bons pel show. Nosaltres guanyarem! Som els millors! Què? A mi no em preocupa el teu look. Patrick, els teus petons amb la Marúcia van ser terribles. Ens heu copiat! Heu copiat tot el que hem fet nosaltres! Us heu vist a vosaltres? Què, petites? Aquí nosaltres som les líders. Nosaltres aconseguirem els papers principals de l'espectacle. Però el meu petó amb la Marúcia era el paper principal. Esclar, Patrick. Crec que els hem d'agafar tots! Kitty, no podem agafar a tots. Doncs no, tots són bons pel nostre show. Sí, hem de ser nosaltres els que guanyem. Vinga, va, no us ho mereixeu. Sí. Diana, crec que guanyarem. Nosaltres som els guanyadors. Mireu, els jutges estan recollint. Què vol dir això? Nois, si ens recolzeu, feu m'agrada aquest vídeo. I nosaltres? No m'agrada? No, m'agrada també. Necessitem més m'agrades. Nosaltres també. Nois, feu m'agrada a les dues colles. Subscriviu-vos al canal. Cliqueu la campaneta. Adeu a tothom. Espereu, tenim un anunci important. Sí, ja veuràs. Calleu. Un anunci important.
Hem estat a moltes escoles i hem vist a molts actors. Però ens heu impressionat! Heu escoltat? Som nosaltres! Nosaltres! Espereu, hem pres la decisió. Que és aquí. Ens heu ensenyat el vostre talent amb la nostra història. Qui ho ha fet? Nosaltres o ells? Vinga, digueu-nos-ho! De pressa! Totes les vostres propostes són bones. Us portarem a Hollywood a tots. Sí! Sí! Subscriviu-vos al canal, feu m'agrada al vídeo, toqueu la campaneta i adeu a tothom! Anem a Hollywood!